Hola a tothom, soc la Marta, benvinguts a un nou vídeo de recomanacions de llibres. Malauradament aquest és el meu primer vídeo en aquesta llibreria. Per què us preguntareu i per què malauradament? Doncs perquè és la tercera vegada que gravo aquest vídeo i estic molt cansada de fer introduccions. Està jugant al Barça? Això que heu sentit és el meu pare celebrant un gol de Messi, pel que he escoltat. Per tant, em vull deixar d'estar d'introduccions. Bàsicament, tinc molts vídeos per venir que ja tinc gravats, però com que aquest és el wrap-up d'agost i TBR de setembre, és el primer que s'ha de penjar, per tant, no puc penjar els altres. O sigui que, sense més, aquí teniu la wrap-up d'agost i TBR de setembre. Comencem! Molt bé, doncs sense enrotllar-me més, diré simplement els llibres que m'he llegit un llibre del juliol, no sé si me n'he llegit més, però aquest és el més destacat, tots els del agost i després els que m'he llegit ja aquest setembre, perquè ja portem uns quants dies de setembre. Per què? Perquè aquest vídeo va molt tard. Aleshores, no diré gaire res de cada llibre, simplement l'ensenyaré, diré el nom, l'autor, tal, i passaré el següent a menys que tingui una anècdota especial. El llibre que em vaig llegir durant el mes de juliol és P.S. I Still Love You de Jenny Han. Heu vist aquí la reference de Pollen and Bananas Books. P.S. I Still Love You és la continuació de Two of the Boys I've Loved Before de Jenny Han i... sense paraules. Després vam començar el mes d'agost amb la Booktubeathon, que si no sabeu què és, deixaré un link a sota on vaig fer un post al blog explicant-ho tot i estic cansada de repetir-ho tantes vegades de les que ho he repetit. Però vaig començar la Booktubeathon i el mes d'agost amb Silver, el segundo libro de los sueños de Kerstin Gier. Després vaig continuar la Booktubeathon amb Throne of Glass de Sarah J. Maas, que com ja sabeu aquest llibre el vaig començar al maig i no sé per què vaig parar. Ah sí, perquè vaig començar a llegir. Vaig parar i sort que l'he reprès aquest estiu. Ja tinc el segon, que podreu veure en el unboxing, que és el següent vídeo que tinc gravat i editat i estic esperant per penjar com d'una punyetera vegada pengi aquest. Per tant, com podeu veure, m'ha encantat. Tinc moltíssimes ganes de gravar un clip de lectura, de parlar-vos-en, de que ho comentem, de que fangirl legem junts, si us plau. Després vaig continuar la Booktubeathon amb Splinter de A.J. Howard, el meu primer llibre de A.J. Howard, i estic encantada d'haver-ho començat, d'haver-lo llegit. Com podreu veure, tots els llibres que m'he llegit aquest estiu són principis de sagues o continuacions de sagues, que jo no sabia. Per exemple, aquest llibre em pensava que era un llibre individual i quan el vaig acabar dic, això acaba així. Entro al Twitter i veig que és una saga de 4 llibres, o sigui que... visca la lectura! Després vaig llegir Xènia, Keep Calm i Fes un tuit de Gemma Pasqual, un llibre perfecte per la Booktubeathon, que a més tinc dedicat. Aquest va ser un llibre perfecte per la Booktubeathon, per continuar, per treure'm, perquè després de llegir Splinter, que havia de crear tot un món i tal, perquè era el primer llibre d'una saga, clar, vaig tardar una miqueta més del que m'esperava. Llavors aquest va ser perfecte per fer una lectura ràpida en un dia i tornar-me a posar en marxa i en funcionament per acabar la Booktubeathon en una bona nota. I finalment vaig acabar la Booktubeathon amb Geek Girl de Holly Smale, també el primer llibre en una saga de 6 llibres. Uau! Aquest també va ser un llibre perfecte per la Booktubeathon, el vaig llegir en un dia i té 300 pàgines. I tampoc el coneixia de res i em va acabar agradant moltíssim. Ja tinc el segon que podreu veure en l'unboxing i moltes més coses a dir en el clip de lectura. Per tant, aquí acaben els llibres que em vaig llegir durant la setmana de la Booktubeathon, una Booktubeathon que comença el dilluns, el dilluns i acaba el diumenge, o sigui, 7 dies de màxima lectura. Em vaig llegir 4 llibres i estic contentíssima, en sèrio, m'ho vaig passar molt bé, ho vaig disfrutar moltíssim. I ara ja en cap ordre, perquè no sé en quin ordre me'ls vaig llegir la resta de llibres que m'he llegit aquest mes d'agost. El primer sent The Selection de Kiera Cass, sí, per fi me'l vaig llegir. Mar, si estàs veient això, ja me l'he llegit i podrem fangirlejar juntes i podràs veure la meva part d'espoilers del clip de lectura sobre aquest, perquè... Aspen. Tinc la sensació que aquest estiu he començat a formar part de molts fandoms, de Throne of Glass, de The Selection i... de Harry Potter. Sí, em vaig llegir el primer llibre i 3/4 del segon, però ara he decidit llegir-me tota la saga en anglès i amb aquestes portades increïbles. Ja tinc el segon que m'està esperant i que serà el primer llibre que em llegiré. No, aquest mes no, ja me n'he llegit un altre perquè no podia esperar, però serà el següent llibre que em llegiré. I
és que no puc dir res, ja. Els que ho heu llegit ja sabeu que quan un acaba aquest llibre es queda sense paraules. No, sí que puc dir una cosa, no sé com coi he tardat tant a ficar-me dins aquest món. Especialment tenint una millor amiga que està completament obsessionada. I quan dic obsessionada vull dir obsessionada amb Harry Potter. A continuació és The Perfectionist de Sarah Shepard, l'autora de Pretty Little Liars. I si us agrada la sèrie Pretty Little Liars, però us fa mandra llegir-vos 17 llibres, Pretty Little Liars en 2 llibres. Un altre llibre que vaig començar pensant-me que era un llibre individual i resulta que és una duologia, però per sort és una duologia, perquè si no m'hauria mort. El següent llibre que em vaig llegir va ser El diari del tot verídic d'un indi a mitja jornada, que ara mateix està a la bossa de l'entrada, però si me'n vaig aquí, l'enfocament marxarà. I avui he fet la presentació d'aquest llibre a la Setmana del Llibre en Català i ha sigut increïble. Posem algunes fotos. Ha sigut xulíssim, m'ho he passat superbé. No he dit qui era l'autor. El diari del tot verídic d'un indi a mitja jornada de Sherman Alexie, traduït per Yannick Garcia, que he conegut avui a la presentació del llibre. I l'últim llibre que m'he llegit aquest mes d'agost ha estat Cinder, de Marissa Meyer. Aquesta saga, un altre cop m'he ficat dins un altre fandom i estic contentíssima d'haver-ho fet. El fandom dels llibres, de retellings, de històries clàssiques. Un retelling és una versió d'una història clàssica. He començat a llegir Scarlet, tot i que vaig fer una pausa per explicar-vos el que vindrà a continuació, però el reprendré quan acabi el segon llibre de Harry Potter. Molt bé, i ara entrem als llibres que m'he llegit aquest setembre, perquè, per sort m'he llegit 2 llibres aquest setembre. El primer, The Good Girls de Sarah Shepard, vull dir, va arribar l'unboxing com el dia 2 de setembre i diguem que no em podia esperar. Però és que, si us heu llegit The Perfectionist, sabeu que no es pot esperar a llegir el segon llibre. No es pot. I l'altre és Ot el bruixot, de Picanyol. Sí, és un llibre, bueno, no sé si és una novel·la gràfica, allò que li diu la gent als llibres, als còmics ara, novel·les gràfiques, però és que m'encanta. Jo n'era molt fan. Són aquests còmics que no tenen paraules, que són només dibuixos, i m'encanta, és que em fa moltíssima gràcia. I tinc el tercer dedicat pel Picanyol perquè me'l vaig trobar a un esdeveniment de signar llibres i em va dibuixar el lot en directe i el tinc dedicat i l'he de trobar. Em sembla que està el meu prestatge dins de l'armari, però l'he de posar junt aquest perquè m'ha encantat aquest i l'altre me'l vaig llegir fa molt de temps i tinc moltíssimes ganes de tornar-lo a agafar i tornar-lo a llegir perquè estic segura que riuré igual que aquest. En sèrio, us el recomano moltíssim. Me l'he comprat a la Setmana del Llibre en Català. Encara us queda un dia si aquest vídeo el penjo avui o demà, i si el penjo demà dubto que algú el vegi i després vagi la setmana. Però bueno, si no, per la Setmana del Llibre en Català 2016. I de moment això ha estat tot el que m'he llegit. Aquests 3 mesos estic supercontenta amb totes les lectures d'aquest mes, especialment perquè totes m'han encantat i he acabat cada pàgina, o sigui, he tancat cada llibre amb un molt bon gust de boca. Tinc moltíssimes ganes de fer-vos tots els clips de lectura i de parlar de tots els meus sentiments i opinions versus aquests llibres. I ara anem a la part que tots esteu esperant, la TBR Joy, o sigui, el llibre que em llegiré aquest mes de setembre. Aquí tenim, ho sé de tots els altres vídeos que he gravat. Per tant, Marta, no facis cara de sorpresa. Tots sabem que això ho has fet 3 vegades. Aquí tinc tots els challenges de mesos passats que no he arribat a complir. Per tant, anem-nos a llegir a veure si els he complert aquest mes d'agost. Llegeix una novel·la d'un autor desconegut per tu. Jo crec que aquest mes he llegit molts desconegut en el sentit de que no l'he llegit. Podria dir, per exemple, Splendid, de A.J. Howard, ja que no tenia ni idea de qui era, Anita Grace Howard. He parlat amb ella per Twitter. Moment de fangirl. Sherman Alexie, no tenia ni idea de qui era i ara per sort ja el conec. I la resta de llibres d'autors que encara no havia llegit perquè no l'havia llegit altres llibres, però en el sentit de desconegut que no sabia que existia aquesta persona, aquests 2. Després comença i acaba una sèrie. Això ho contaré amb The Perfectionist i The Good Girls perquè me'l vaig llegir a finals d'agost i el segon el vaig acabar a principis de setembre. Quan dic principis de setembre vull dir del 2 de setembre al 3 de setembre. Per tant, compte. Comença i acaba una sèrie, acabat. L'altre també, perquè m'agrada tirar-los, no ho sé. Llegeix / mira una adaptació cinematogràfica d'un llibre i llegeix aquest.
Harry Potter and the Philosopher's Stone, ja m'he llegit el llibre i he vist la pel·li i tot i que faltin coses del llibre a la pel·li, m'ha encantat la pel·li. O sigui que fora. Llegeixo un llibre que no sigui una novel·la. Otro bruixat de Picanyol, perquè no és una novel·la, és una novel·la gràfica o còmics o com li volgueu dir. I finalment llegeixo una novel·la clàssica. Malauradament aquest encara no l'he complert, tot i que està pendent. Alicia en el País de les Meravelles, Peter Pan i Donetes. Esteu pendents i us llegiré abans d'acabar l'any. I ara anem a veure challenges nous. I aquest moment de rap. Molt bé, anem a veure quin challenge sortirà d'aquí. Aquí està. Anem a veure el challenge d'aquest mes de setembre. Llegeix una novel·la nova que surti el 2015. Ja l'he complert. Mira, cara de decepció ara mateix. Ja l'he complert, com seria The Good Girls, o... Mira, si em poso les piles i llegeixo tot Throne of Glass, acaba de sortir Queen of Shadows, que és el quart de la saga de 6 llibres, que ha sortit aquest 2015. Per tant, si em poso les piles i el puc llegir seria molt xulo, però no me'l podria llegir aquest mes de setembre perquè m'he de llegir 3 llibres abans. Vull dir 4, perquè hi ha una col·lecció de novel·les que és The Assassin's Blade. També m'he llegit P.S. I Still Love You, que ha sortit aquest 2015. Per tant, aquest challenge està més que complet. I és que no ho sé. Ja ho tinc. Girl Online 2, Girl Online on Tour sortirà a l'octubre i estic segura que me'l llegiré, però igualment no és setembre. Bueno, doncs ho tornarem a guardar a l'HBR John i ens esperarem a que ens surti. Com em surti al desembre m'enfadaré molt amb mi mateixa. Molt bé. A veure. Llegeix un llibre que t'esculli una altra persona. Ala, això és xulo. Per poc m'agafa un cobriment de col perquè la càmera s'acaba de tancar. Bueno, per si no ho heu sentit, de moment el llibre provisional per aquesta categoria és Memòries d'Idun de Laura Gallego, que m'ha recomanat avui la Mar. Més que recomanat, m'ha obligat a comprar avui la Mar a la trobada de booktubers, bloggers i lectors a la Setmana del Llibre en català. Però sí que envia i us ho faré saber en un altre vídeo. I això està tot per avui, per fi he acabat aquest vídeo i per fi el podré penjar. Ens veiem en el següent, espero que us hagi agradat. Molt bona lectura i molt bona entrada al col·le. Aquí podreu veure un vídeo potser de lectures que us recomano per la tornada al col·le. Ens veiem en el següent vídeo, molt bona tornada al col·le i molt bona lectura. Adeu! What do you mean?